Com cada any, els carrers de l'Olleria van acollir la tradicional fira de paradetes i atraccions, on milers de visitants i veïns van gaudir del cap de setmana. Però la matinada del dissabte i el diumenge es va produir una batalla campal entre una família de firers de descendència hongaresa i el públic, per causes que encara es desconeixen exactament, ja que a la població hi ha molts possibles rumors. A la localitat no es parla d'altra cosa. Pels carrers, als bars o comerços, tots comenten la baralla multitudinària. Vora 20 persones van resultar ferides a causa dels colps rebuts per llançament d'objectes contundents. 16 persones van ser ateses pels serveis sanitaris de la població. D'estes, 10 pocs minuts després de produir-se el succés, 3 durant el dia del diumenge i 3 durant ahir dilluns. La majoria van ser atesos per cures i sutura per traumatismes i hematomes. Dels ferits, 10 pacients van ser remitits per l'agressió a l'Hospital Lluís Alcanyís de Xàtiva per a realitzar-los proves. D'estos van haver 2 fractures d'ossos, sutures i contusions menors i un cas més remitit a l'Hospital de la Fe per ferida en parpella i ferida en orella. Pacient que li van fer les proves oportunes i al descartar-li cap gravetat va ser destinat a casa. Aquest matí al recinte firal encara hi havia alguns firers desmuntant les seues atraccions. La indignació entre la comunitat de persones que cada any venen a la fira era patent per el mal nom que han ficat una sola família de la seva professió. Ens han destacat fora de càmera que condemnen els fets i que de 22 atraccions que composen la Fira de l'Olleria, 6 pertanyen a la família que presumptament va realitzar l'agressió. En la nostra visita al recinte firal hem trobat al cap de la policia local, qui ens ha contat el que va ocórrer, o almenys el que ha transcendit a ells. A les 4:30, més o menys, van recibir diverses trucades de la gent que hi havia una baralla multitudinària en la zona de l'orquestra. Immediatament jo tenia una patrulla d'agents prop de l'orquestra, van acudir immediatament i clar, quan van aplegar els agents al lloc, això era impressionant. Moltíssima gent estava ahí, encara a gent d'ací de la fira. Quan la policia local de l'Olleria va arribar al lloc dels fets, situat al final del carrer Ayalo de Malferit, la baralla era ja tota una batalla campal, a la qual una sola patrulla no podia fer front. Els agents van sol·licitar suport a la Guàrdia Civil. Mentrestant venien les patrulles d'apoyo, els agents van tindre que contindre tant als ferians com a la gent del poble que estava allà en l'orquestra perquè no aplegara més la cosa. Una vegada van aplegar els agents de la Guàrdia Civil i es van fer càrrec també de la situació, es van identificar els ferits, es van identificar els presumptes agressors i fins ahir pel matí, a les 11 del matí, encara no teníem ninguna denúncia presentada en el quartel ni en la policia. Entonces, per tant, no van poder encara actuar sobre el fet. Una vegada es van presentar les pertinents denúncies amb els corresponents informes mèdics i amb les dades donades per els agents, ahir al matí es van detindre a 5 persones per haver participat en l'agressió. Este matí, els 5 detinguts han passat a disposició judicial del jutjat número 3 d'Ontinyent. El descontent a la població és tant que no veien en bon ulls que la fira continuara en funcionament el diumenge i que les famílies d'estos firers continuaren amb les atraccions en marxa. Fonts policials han demanat a tots els afectats que presenten la corresponent denúncia a la comissaria de la Guàrdia Civil de l'Olleria per a poder incloure-la en la investigació. Esta fira es preveia, com cada any, ser tranquil·la per gaudir d'una festa que té lloc a l'Olleria des de fa segles i que va ser inaugurada el passat divendres. Ara, sols queda que tot torni a la normalitat i que no es torni a repetir un acte d'aquestes característiques.